Hola, bon dia, soc l'Alba Besora, l'editora de Nandibú, el segell infantil i juvenil de Pagès Editors. En primer lloc, aquest mes us volia recomanar aquesta novetat, que és Boca de Tauró. És una novel·la per 6 anys, escrita per la Paula Bombara, que ja ha escrit amb nosaltres, ja ha publicat amb nosaltres El mar i la serp i només 3 segons. És una autora argentina amb moltíssim èxit i la il·lustració està feta pel Quim Amate, que és un il·lustrador de Terrassa, i la traducció està feta per la Bel Olid. Es tracta d'una nena, de la Sophie, que li cauen les dents i ella vol lluir una finestra, que és el forat que li queda amb les 2 dents que se li han caigut. El problema és quan se n'adona que les dents del darrere li comencen a créixer i no vol. Llavors té la cosa de fer-se gran amb el tema de quedar-se com petita. La relació que té amb la seva mare és molt bonica, amb la seva mestra també. Els hi expliquen casos d'animals que també no tenen dents, posen molt el paral·lelisme del tauró i després, sobretot el que és important, és la relació que té amb la ratolí de les dents. Li fa por que vingui i és com molt divertit. Les il·lustracions també són una xulada, són molt divertides i de vegades tenen la cosa aquesta com molt dramàtica. I la veritat és que és un llibre molt fresc per gaudir en família. I és per 6 anys perquè normalment és aquesta edat que comencen a caure les dents. Espero que el gaudiu. La següent novetat que us volia comentar és 14, és una novel·la juvenil. Es tracta d'una novel·la escrita per l'autora alemanya Tamara Bach i traduïda per la Montserrat Franquesa. La novel·la ha obtingut diversos premis i està inclosa en la llista de literatura infantil i juvenil prestigiosa White Ravens 2017. Es tracta d'un llibre molt especial, és una novel·la que tracta la vida del dia d'una adolescent que té 14 anys i el que li passa durant el dia. Parla d'amistat, parla de la relació dels pares separats, de les pèrdues, però l'originalitat del llibre crec que rau en la manera en com està escrita, que és una manera molt encriptada i que crec que connectarà molt amb el públic jove.